Como muixerenga de València, han vingut com no a recolzar avui aquest dia, aquesta reivindicació, duguent la nostra cultura, que és la muixeranga en aquest cas. En realitat, enguany no és que sigui més important, tots els anys és important, no podem oblidar una data com la d'avui, perquè és la nostra memòria. De totes maneres, sí que la situació ha anat degradant-se en els últims anys. Aleshores, és molt important enguany també eixir al carrer, encara que faci un horatge com el d'avui, per a demostrar que no tots els valencians pensem igual i que hi ha gent disposada a recuperar la cultura i reivindicar la nostra identitat.